Hola a tothom! Avui anem a veure una de les funcions més interessants i més potents que ens ofereix els llibres de càlcul. D'acord? A veure, es posa una miqueta amb antecedents. Aquí hi ha un llistat de socis d'una associació, d'acord? I es tracta de que em calculi la quota que ha de pagar cada soci, tenint en compte que el soci paga de base 50 euros, però aquells socis que tinguin 65 o més anys tenen un descompte del 15%. D'acord? Per tant, m'aniré allà on vull calcular-ho, que és aquesta cel·la, i faré l'auxiliar de funcions. M'aniré a buscar la funció si, aquí, i és del tipus verificació, aleshores altrament. Anem a veure què vol dir això. Endavant. Primer és una verificació. Què és el que he de verificar? Doncs he de verificar si aquest soci, l'Antonio Amat, té una edat superior a 64 anys, és a dir, 65 o més. Per tant, li diré, has de mirar si aquesta cel·la és més gran de 64. D'acord? Ja entén el que li estic preguntant. Fixeu-vos que aquí el resultat em diu veritat. És a dir, aquest soci és més gran de 64. Correcte. Què ha de passar llavors? Doncs llavors, aquest soci no ha de pagar 50, sinó que ha de pagar 50 menys el 15% de 50. És a dir, 50 menys 15% per 50. Ja em fa el càlcul. Diu, haurà de pagar 42,5. Però jo ho vull preparar per tots. És a dir, verificació. Si és veritat això, dona aquest resultat. Si no, quin resultat dona? 50. No té descompte. D'acord. Ara, ens posem aquí i copiem la fórmula. I veurem que, per exemple, l'Alba Soler, que té 42, paga 50. Tots aquests tenen una altra vegada menys de 65 anys. Aquí hi ha la Laia Pujol, que té 65 i per tant li torna a aplicar, etc, etc. I funciona correctament. D'acord? Podem millorar aquesta fórmula. Si volguéssim, podríem millorar aquesta fórmula pensant en quotes absolutes, en coordenades absolutes, és a dir, posant aquests valors aquí. Anem a fer-ho. Com ho podria millorar? Podria dir, mira, torna-m'ho a fer, la funció si, davant, què hem de verificar? Hem de verificar el mateix, hem de verificar que aquesta cel·la és més gran de 64, perdó, que m'ho ha esborrat. Tornem-hi. Aquesta cel·la és més gran de 64, però ara la condició la posaré en relació a aquestes cel·les. Què diré és, si passa això, ha de ser aquesta cel·la, aquesta d'aquí, menys aquesta cel·la, multiplicar, perdó, que m'ho ha esborrat, tornem-hi. Aquesta cel·la, ara sí, aquesta cel·la, clic, menys aquesta cel·la, clic, multiplicat per aquesta cel·la. D'acord? En aquest cas ja m'està dient que això és 42,5, que és el que m'ha de donar. Correcte. Altrament, és a dir, si no és major de 64, aquí ha de posar el que hi hagi amb aquesta cel·la. Però tingueu en compte que com que resolem la fórmula, tots aquests paràmetres hauran de ser coordenades absolutes. És a dir, hi ha d'haver el signe del dòlar per tal de bloquejar les cel·les. Estrictament, només ho he de posar davant del número, perquè, com que jo copiaré cap a baix, d'acord, l'única cosa que pot variar són les files. Però si voleu assegurar-vos i tenir més clar, doncs podeu posar el dòlar a tot i ja veureu que no hi ha problema. D'acord? Mira, aquesta només posarem el número perquè comprovem que funciona. D'acord? Doncs li diem d'acord. Ara em dona 42,5, tal com havíem previst, i la resta m'ho segueix afectant. Fixeu-vos que aquí no me'l canvia, encara que no m'hagi posat el dòlar davant de la lletra, perquè només afecta el moviment cap a baix, perquè estic canviant files. Compte que si copiés cap a l'esquerra o cap a la dreta, sí que afectaria perquè no he bloquejat la lletra. D'acord? Doncs ja ho tenim.